El Museu de les Matemàtiques de Catalunya treballa per establir una exposició permanent amb seu a Tarragona. Mentre aquesta arriba, l'associació ubicarà a l'Institut Municipal d'Educació una exposició reduïda que servirà de punt de trobada per realitzar-hi activitats per escolars. Són tallers i propostes de reptes matemàtics que també es traslladaran a l'exterior, al parc de la ciutat, i que s'adreçaran a alumnes de cinquè de primària fins a segon d'ESO. El museu també contempla organitzar activitats puntuals obertes al públic. Les activitats al nou espai s'iniciaran el mes de gener. El minimuseu proposarà jocs per promoure l'aprenentatge de les matemàtiques. Hem de fer les matemàtiques, això sí, més manipulatives. S'han de tocar, s'han de viure, s'han d'olorar, s'han de sentir. I realment, quan l'ensenyament queda, és quan t'emociones. Quan hi ha emoció, i aprenentatge segur. I amb el museu és l'oportunitat per emocionar-te fent matemàtica.